O totes i tots, o ningú. Un sol no pot salvar-se. O dit d'una altra forma, o paguem el preu o en pagarem la factura. O d'altra forma encara. Aquest cop també depèn només de nosaltres i de cadascuna. A casa, a cuidar, a cuidar-se, a cuidar-nos. Gràcies per posar la vida al centre.